Conozco a Margie igual, podríamos decir que de toda la vida, ¿no? Desde que era, prácticamente desde que era jovencita, desde que era una cría. Siempre la he conocido con un interés por todos los temas sociales. Ha sido una persona muy activa. Por lo que yo la conozco, en lo personal, de integración, de una persona que sabe escuchar, de una persona que sabe dialogar, de una persona abierta, con algo que yo creo que también es importante, una persona alegre, una persona que se le ve sincera, y creo que el papel que podría hacer en San Juan sería fundamental. Porque hace falta gente como Margie, y Margie es una persona que podría encabezar ese cambio, ya digo, rodeada de un buen equipo de personas. Però quan realment la vaig conèixer més a fons és quan de jove ella i uns altres joves com ella doncs van fundar el NUS i aleshores va ser monitora dels meus fills. Ara som companyes de feina perquè arrel d'això doncs jo vaig anar a treballar amb ella al NUS i faig de monitora, ella és companya i la meva cap. I a part de tot això doncs som doncs amigues. Doncs la considero sobretot una persona molt, molt valenta, que sap el que es fa, és coherent amb moltes coses, amb tot. És dic valenta perquè ha tingut molts trams a la seva vida que ella ha sabut doncs, refer-se i tirar endavant amb els seus fills, amb el que pensa, amb el que creu. Una persona que exigeix, però flexible. Mi relació amb Marci se remonta a finals dels 80, quan un grup de xiques joves amb molt ànim empezaron a trabajar y a desarrollar el SPLAI y el NUS. A pesar de ser jóvenes, no les faltó entusiasmo y ganas y capacidad para colaborar con nosotros, los padres, en una faceta muy importante de la educación de nuestros hijos, como era todas las actividades del SPLAI. La considero como mujer trabajadora y como madre una persona formada y con capacidad y con entusiasmo suficiente para encabezar y llevar a cabo lo que se proponga. Doncs la Margie, mare meva, i tant que la coneixem. A nivell professional hem treballat conjuntament en diferents projectes de salut comunitària. Sobretot ella ha col·laborat amb la Federació Catalana de l'Esplai amb temes de prevenció de la drogodependència. La nostra filla Anna, que ara té 20 anys, ha fet el curs de monitora de l'Esplai i, evidentment, la Margie ens ha facilitat que fas les pràctiques en l'Esplai de tota la vida. I bé, la Margie és una persona molt activa, molt dinàmica, amb una visió molt global. És una persona molt exigent, també, per tant, és d'aquelles persones que deixen un record molt bo, perquè a la vegada que són eficaces i càlides, també són exigents per aconseguir allò que es provoca. Ens agrada el seu somriure, la seva activitat, la seva emprenedoria i vaja, la valentia de presentar-se com a candidata a les municipals. És una persona que pot aportar un aire fresc també a la política. És una persona pues, que, a més de conèixer molt bé les famílies i els infants de la nostra ciutat, pues, també és una persona que ha liderat el grup d'Esplai amb una gran capacitat i amb una manera de fer molt interessant, que jo crec que pot aportar aquesta manera de fer també a la política, que cal una mica també incorporar-ho.